Saps com ha beneficiat la X Solidària a les persones amb discapacitat auditiva? Gràcies a tots aquells que van marcar la casella d'activitats d'interès social a la Declaració de la Renda, el 2017, 497 organitzacions han posat en marxa 1.387 programes socials, que inclouen accions formatives, activitats d'oci, tallers, dinamització a la llar, cursos de llengua de signes, etc., que beneficiaran al voltant de 7 milions de persones amb discapacitat auditiva. Aquestes són les accions i els programes desenvolupats. Atenció a l'entorn de les persones sordes per a la seva integració sociofamiliar. Formació i suport als familiars de nens sords i nenes sordes. Agenda de desenvolupament per a la comunitat sorda, ADECOSOR. Igualtat en condicions d'accessibilitat del col·lectiu de persones sordes. Salut integral de les dones sordes. Cura de la salut de les dones, amb especial atenció a les dones sordes víctimes de la violència de gènere. Intermediació laboral per a persones sordes. Cobertura de persones sordes aturades i capacitació de la joventut sorda. Servei de videointerpretació per a persones sordes, VideAssor. Servei de videoassistència accessible per a persones grans sordes.